especial de la universitat és també, i en el cas de l'Autònoma molt especialment, un organisme amb un perfil propi. I amb... Vaig anar a Lesbos el 2015 i vaig arribar a la Costa Nord i vaig veure arribar a la primera pastera. La primera que vaig veure va ser una senyora gran amb un mocador cap, amb un mocador de farcells, baixant de la pastera, plorant. Començo dient que la Universitat Autònoma de Barcelona acaba de complir mig segle de vida, durant el qual la institució ha creat una marca a nivell nacional i internacional que la caracteritza com a una universitat pública compromesa amb l'avenç social i l'aspiració irrenunciable per oferir la millor qualitat docent investigadora. A l'Autònoma, per molts anys, per 50 anys més, endavant, i a tots, docents, professors, personal que hi treballeu, estudiants, a tots, un curs ple de talent, ple de cultura i ple de llibertat. Moltes gràcies.